Doncs... Algú em pot explicar com es busca servidors aquí? És molt difícil. A mi em surt a la llista recents. Ah, bueno, tots els collons, clar. First Aid Kit, Bookshot... Bookshot? Ah! Bookshot. Molen un huevo els trajes. Porto un RPD. Això no és rus? Sí, és un RPD. Vale, si algú de nosaltres mor, què passa? Hi haurà respawns. Sí, hi ha respawn. És a dir, sí. pots... Perquè si és no, a no es dir, pot jugar. si et És que no fot- es pot jugar Si si no. et fot un cop... Si faig així... No, Sí? no passa res, no hi ha repercussions legals. No, legals no. Anem a buscar... No, para. Via. Què? Haurà baixat el Tunyi? Està allà. Ah, vale. Hauria sigut divertit que no. Hauria sigut èpic. Hem de baixar... Què és aquesta música? Ni idea. Xxxt, l'immersió. Cago en Dios. Crec que podem anar ràpid, eh? No ens ficarien vietnamites amb aquesta música a fondo, ara seria... Joder. Buenas. No t'he cobert. Cobreix-te bé. ¡Que la puta, ya me han tocado! ¡Ya me han matado! Va, frac. Bastant mal moment. Tens 220 segons per salvar-me, no et preocupis. Jo crec que al darrere, a la teva dreta en tens més. Sí, me n'he carregat dos. Cago en... Joder. Va, cureu el... Sí, curant. Ens segueixen disparant? Què Què? fas? That's on their way. Cubby's Qui m'ha picked the disparat i best per LZ. què? Get there fast. Sounds like a whole damn regiment's on its Qui m'ha way. disparat? Ningú, un Charlie. Estaves rabiant una mica i m'has disparat. L'acabo de curar. Haver-lo disparat abans. Jo passo a tornar-lo a curar. Ai, vale. Ja està. Han dit alguna d'un regiment... Mira, aquí hi ha una serp. No, no està, no està. Mira, aquí hi ha una serp. Que no està! El què? Que no m'has curat, tarat. Si et quedo curat? És igual, no passa M'has res. estabilitzat. Més no puc fer-hi. Espera, que estan parlant i no sento res. Que sí que pots, cura'm. No, no. Et donaran pel cul. No, no. Però... No! Aturero! Per què em dispares? Jo no t'he disparat. No t'he disparat, perquè he disparat al teu costat. Però no t'he tocat. Tinc un Charlie davant. ¿Dónde esteu? Ets un Charlie? Ets un Charlie. Estàs bé? Copes, I jo sí. estabilitzat, però no m'has curat. Però que no puc fer-hi més. Que Però crec que sí. és una puta Que no em merda. surt res més, via. Que ho provi un altre, com per exemple qui m'ha disparat. Vale, prenem aquestes gerres d'aquí i defensem-la d'endins-ho. Jo em poso dintre d'una gerra. Compte aquesta, si et maten potser el podem treure. F. Mira, m'he posat dins. Cobriu tots els sectors, eh? Estic cobrint 360. Em diré, no me'n codi, marmelada. Ui, que em toquen. Veus? No passa res, estic guai. Tenia por d'aixafar algú, potser. No sé, tio. Ja estava a terra, vull dir... Vol agafar la caixa aquesta, potser? No, sí, jo crec que va agafar la caixa. Bon intent.
Vale, doncs mira, ara veuràs lo d'empaquetar un Un helicòpter. segon. Oi, s'ha fet GG. mal, podem salvar. Yeah, let's go, man. Yeah, let's go. The students just walked around with me. The students just walked around, right? Who's all in here? Està borratxíssim, aquest tio. I'm in. GG, right? Want to pick up these building supplies and move out? Jo crec que estàs deja. O és irlandès? O té un pollo a la boca que no se l'aguanta.